Hola a tothom! A l'Scratch d'avui aprendrem a fer llistes i farem un Scratch que ens ajudi a practicar el vocabulari d'anglès. Obrim un nou Scratch i esborrem el gat per poder posar el protagonista que nosaltres vulguem. Fem clic a triar un personatge i escollim el que més ens agradi. Per posar el fons, fem clic a triar un fons i escollim l'escenari que més ens agradi. Aquesta persona serà la que ens faci les preguntes sobre el vocabulari d'anglès. Ara haurem d'afegir dues llistes a les que aniran el vocabulari en anglès i la seva traducció en català. Fem clic a Variables. Busquem Crear una llista i la cliquem. Li posem nom a la primera llista. Jo li diré English. Fem clic a d'acord quan acabem d'escriure. Veureu que apareix un requadre buit a la part de la dreta. Farem una altra llista per les traduccions en català. Li escrivim el nom i fem clic a d'acord. Aquí dins escriurem tot el vocabulari. Per fer això, primer haurem de col·locar un esdeveniment. Posarem quan la bandera es cliqui. Després, anem a Variables i posem Afegeix cosa a català. A l'espai en blanc escriurem la primera paraula del nostre vocabulari. Quan li donem a la bandera, aquesta paraula s'afegirà a la llista de català. Per posar la traducció en anglès, arrossego el mateix bloc, però canviaré el nom de la llista. Escrivim la paraula en anglès i li donem a la bandera. Ara el problema que tenim és que cada cop que li donem a la bandera, aquestes paraules tornaran a aparèixer. Perquè això no passi, el que farem és iniciar sempre el nostre programa amb les llistes buides. Busquem el bloc Esborra-ho tot. Posarem el mateix bloc per la llista de català i per la llista d'anglès. Provem que funcioni. Ara duplicarem els dos blocs del vocabulari i afegirem noves paraules. En el nostre cas, farem un Scratch per practicar els verbs en anglès. Busca el llibre d'anglès o els deures que t'hagin enviat al col·le aquests dies. Pots fer l'Scratch amb el vocabulari que tu vulguis, però pensa que és més interessant si el vocabulari és algun que encara no et sàpigues, perquè així t'ajudarà a estudiar. Nosaltres ja tenim 5 elements a cada llista. Per fer l'exemple, deixarem aquesta llista en aquesta llargada, però us recomanem que vosaltres la feu molt més llarga. Ara farem el programa perquè ens pregunti per aquest vocabulari. Com a esdeveniment posarem quan es cliqui aquest personatge. Hi ha 5 elements a cada llista, que correspon a l'1 a la mateixa paraula en anglès que en català, i així amb tots.
Perquè no sapiguem per quin element ens estan preguntant, farem una variable i l'anomenarem pregunta. Arrosseguem el bloc assigna pregunta al valor 0. Com hi ha 5 elements, el valor de pregunta haurà de ser un nombre a l'atzar entre l'1 i el 5. Si la vostra llista tingués 15 elements, posaríem un nombre a l'atzar entre 1 i 15. Provem que funcioni. Cada cop que faig clic a sobre del personatge, canvia el número de la pregunta. Així m'asseguro que m'anirà preguntant paraules diferents. Ara busquem el bloc pregunta, que el podem trobar a sensors. Com aquesta pregunta combinarà text escrit per nosaltres i una paraula d'una llista, haurem de fer servir el bloc uneix, que podem trobar a sensors. Posarem un uneix a dins de l'altre fins que tinguem 3 espais blancs per escriure. Al primer espai escriurem com es diu i a l'últim, en anglès, podem posar la pregunta en català o en anglès directament. Posarem també unes cometes al final i al principi perquè la paraula que ens preguntin de la llista quedi entre cometes. I com posarem la paraula aquí de la llista? Anem a variables i busquem el bloc que diu element 1 de català. L'element 1 seria la primera paraula de la llista. Com hem dit que volem que sigui un número a l'atzar entre 1 i 5, i això l'hem guardat a la variable pregunta, haurem de ficar pregunta. Fem la prova. Ara em pregunta per l'element número 3, que és nedar. Quan li torno a clicar, em pregunta per l'element número 4 de la meva llista, que és trobar. Em surt una barra blava a la part inferior per poder escriure la resposta. Com podeu veure, com encara no hem programat la resposta, és igual al que escrigui. Per programar la resposta, posarem el bloc sí, llavors, si no. Dins del sí, col·locarem el signe igual. Haurem de fer que la resposta sigui igual a l'altre element de la llista d'anglès. Busquem la variable resposta dins de sensors. Aquí és on es guarda la paraula que nosaltres haguem escrit. Ara el programa haurà de mirar que el mateix número de pregunta que ens ha fet servir per la pregunta sigui el mateix número que la resposta. Posem el bloc element 1 d'anglès. I perquè aquest element sigui el mateix, haurem de ficar la variable pregunta. Ara escriurem què volem que ens digui el nostre protagonista quan diem bé la resposta i quan la diem malament.
Per poder aprendre dels nostres errors, farem que el programa em digui la resposta correcta quan m'equivoco i la poso malament. Haurem d'afegir dos uneix com hem fet abans. A l'espai del mig escriurem la paraula de la llista d'anglès. Posarem unes cometes al final de la primera frase i al principi de l'última frase perquè la paraula en anglès quedi entre cometes. Dupliquem el tros del programa on deia element pregunta d'anglès i el tornem a posar a dins del segon espai blanc. Ara provarem que tot funcioni. Si tot funciona bé, continuarem el nostre programa. No cal que veiem les variables i les llistes. De fet, veure-les ens dona la resposta, així que el que farem és amagar tot això. Per amagar, només hem de fer clic al tic de color blau que surt a la part de les variables. Farem que ens vagi dient preguntes tota l'estona per evitar que haguem de clicar constantment a sobre del nostre protagonista. Perquè el joc no sigui etern, el que farem és aturar-lo quan escrivim una resposta incorrecta. Busquem el bloc Atura tot, que està a control. Per acabar els detalls del nostre Scratch, podríeu afegir-li uns sons quan ho diu bé o malament. També podríem posar-li alguna variable i fer que ens comptin totes les respostes correctes que anem fent. Li canviem el nom al nostre projecte en cas de fer servir l'Scratch Online o el guardem fent clic a Fitxer els que tinguin la versió instal·lada. I ja tenim un Scratch per poder practicar l'anglès. No us oblideu fer la llista de vocabulari més llarga i més complexa a mesura que aneu dominant aquestes paraules que ja tenim posades. Fins una altra!